aprovat a 1 de gener serà, segons està previst, de 8.940.000 euros. Si a tot plegat assumem que no ingressaran els 1.009 euros, o ingressarem els 1.009 euros que hauria de pagar la concessionària Cormacano i que presumiblement augmentaran les despeses de personal, el balanç encara pot ser pitjor. És clar, és clar que aquest és el resultat d'haver constituït una empresa pública i mantenir-la en funcionament sense tenir un pla d'empresa que en fixi els objectius i sense un pla estratègic i tecnològic que faci les línies bàsiques i els objectius finals del model de gestió. El que cal, doncs, en conclusió, és replantejar el model de gestió, fer-ho amb els elements necessaris per saber si és millor la modalitat de gestió directament o a través de l'empresa o de l'Ajuntament i, en definitiva, aplicant criteris de gestió rigorosos. Cal saber en aquesta direcció, cal anar en aquesta direcció, però no amb aquesta direcció. El conseller delegat hauria de dimitir de les raons que he exposat. Per falta de consideració i sensibilitat cap als altres consellers i, sobretot, perquè davant de la poca viabilitat de la llotja no ha sigut capaç de revertir la situació i ha hagut de ser l'empresa concessionària la que ha decidit marxar. I si el conseller delegat no dimiteix, hauria de ser l'alcalde qui proposés al Consell d'Administració de la seva institució. Moltes gràcies.